entro al tercer, però el tercer punt seria aquell que per desmilitaritzar la societat ens obliga, i això potser és el que ja ens diu ara la societat general, a treballar molt seriosament en l'educació per la pau. Però jo diria que en aquest cas el que hem de treballar és una educació per la pau que tingui que veure potser més amb la violència virtual que no pas amb la violència real. De la violència real en parlarem el següent punt en aquest moment. Però ara, més aviat em volia referir a aquesta violència virtual que apareix a pràcticament tots els mitjans de comunicació. Els nord-americans, que són molt amics d'aquesta estadística, han de fer que un nen o una nena, des que tens de raó fins que compleix 16 o 17 anys, mirant la televisió dues hores al dia, que em vaig escandalitzar quan vaig saber que els nens americans anaven a la televisió dues hores al dia, i que va ser la presència aquí, la miraven dues hores i mitja, i aleshores vam que mirant la televisió dues hores al dia, havien, quan arribaven a 16 anys, vist ja 35.000 assassinats. Encara que digui tota mentida, que alguns de les notícies també hi deuen haver, no hi ha dubte que 35.000 assassinats són massa assassinats per una criatura de 16 anys. I quan més distant, agafes posant-hi absolutament pell morta. I quan t'hi poses pell morta, aleshores al final passen aquelles coses, que no sé si van llegir el diari que van sortir com un fet real, que s'ha vingut als Estats Units, que no hi ha temps, en el que dues nenes petites de 6 anys havien anat escola, el sortir de l'escola se'n van anar a jugar a casa d'una de les dues nenes, es van bregar per una petita d'interior tot el joc, la nena que era a casa seva, enfadada per la discussió amb la seva amiga, se'n van a l'habitació dels pares, va obrir l'armari, va treure el fusell, i va engegar les creus de la nena amiga, la va deixar morta i va continuar fent. Aquest real, que s'ha vingut en un internacionalment, en els Estats Units. A una nena de 6 anys, i ja s'ha pres posar innocència, i si aquesta nena de 6 anys es passa a l'armari, el primer culpable és el pare per tenir el fusell a l'armari, això per l'escoltar. Però també la televisió, doncs, perquè hi ha una nena de 6 anys, tants fins i tants armaris, que ja és que passen 6 anys, i que suposant no hauria de fer res d'això, d'anar-se'n a l'armari, que era el fusell d'una tarda. Jo penso que això és una presència que es dona a tot arreu. Es dona la televisió, es donen els, aquests, com si diuen, les fòmfoles aquestes, els nens que es pensen, els llocs d'ordinador, totes aquestes coses, i constantment estan generant una violència virtual que és molt superior a la violència real. Nosaltres ens posem aquest vespre davant del televisor, sensàtil, i de 8 a 9 cadenes, veu, que podem tenir dret a veure, segur que estadísticament una ens estarà oferint una mostra de violència, dos que tenen un cop de puny, un que apareix amb una pistola a la mà, i en canvi, si tirem aquest carrer, bueno, doncs no trobarem ningú, però si posem que hi hagi algú, de cada 8 o 10 persones, no en trobarem una amb una pistola a la mà, i en canvi, tant de puny com altra. I com vol dir que la presència de la violència és molt més gran en el fet virtual que no pas en el fet real. I això es nota. Segur que quan els altres es mouen al món escolar, doncs si te diu a mà un nen o una nena de 15 anys, es tracta de dir-li, fes-me, sisplau, un dibuix sobre la guerra i un dibuix sobre la pau. I veureu com el dibuix sobre la guerra surt riquíssim, allò amb braços tallats, amb dibuixos amb abundància, tot el que es respongui, i en canvi el dibuix sobre la pau serà una braviqueta bolivera, un colomet, i no tindran cap més idea. I si el nen en lloc de 6 o 7 anys, tot el que tindrà la 12, aleshores en lloc de dir un dibuix, i dir, redacció, la guerra i la pau. La redacció de la guerra, que és quatre pàgines, és que tant que tenen la barbaritat, la redacció de la pau, mitja pàgina, que ja s'han més d'un final. Bé, estem realment mentalitzant molt més per la guerra que de pas per la pau. Si hem de fer, de debò, una acció en favor, doncs, de la desmilitarització de la societat, penso que també hem d'insistir en aquest acte. I permeteu-me que no tingui aquesta família, i si t'estic ara més de família, us ho estic en aquesta volta. Però és interessant. Jo sento, i ho estic, i ho repetiré moltes vegades, més que agrair en el meu pare. El meu pare havia estat, com molts pares de la meva època, a l'època dels meus pares, una víctima de la Guerra Civil. L'home s'havia estat 3 anys i tant en el bàndol republicà, i aleshores castigat pel Franco per allà de bàndol republicà, un any de camp de concentració a Pontevedra. Molt bé, al final, després de 3 anys de guerra i un any de gaire de guerra en el camp de concentració, l'home arriba, es casa, creia la seva família, i s'ha dit que la guerra ha de desaparèixer del tot, absolutament del tot, de casa. I recordo que, amb gran empipament de meva i dels meus germans, doncs l'home es va negar a casa i dir una sola divina realitat. Mai, mai, mai. I resulta que quan doncs, un dia teníem un soldadet de plom, encara que ens l'hagués estat de venir, que el soldadet de plom s'anava a la paperera immediatament. I si ell no es va
el seu dret de plom, doncs arribava un oncle despistat i ens regalava una pistola d'aigua, la pistola d'aigua se n'anava de seguida a les escombraries. I si ja un dia de setet, per això no li podia ensenyar, arribava amb allò que es deia Senyor Gèlites, el Capitán Trueno, a més aquí les coses aquestes, el meu pare, encara que fos d'una nit, si feia 5 o 17, i ho enviava a la paperera. I deia, guerra, i ara hem tingut prou, a casa no arriba ni un feliç. No cal que sigui que en aquell moment em va semblar un metre més allò, un tal d'orill, per dir-ho d'alguna manera. Però ara li estaré eternament a ell. Jo penso que si hi hagués una cosa que potser avui és parlar de pau, amb bona mesura diré, en aquesta postura, diguem-ne, radicalment pacifista, que el meu pare va tenir en aquell moment. Ergo, què vol dir? Doncs que trec bastant amb els temes d'educació per la pau, no sé si no hi ha tant en termes, segur que algun pedagog ho diria millor que jo, però en tot cas hem de treballar en aquesta direcció. Per tant, tercer aspecte que volia declarar, també les militaritzar la societat, també amb allò que podríem dir educació per la pau. Per tant, primer, desmilitaritzem, llegim de les informacions que no ens enganyen. Segon, desmilitaritzem, no creiem en falsos enemics. Tercer, desmilitaritzem,